De fet, escolta, jo soc dels que sempre vaig per la vida encara fent em sembla que és aquesta mà, o és l'esquerra? No, és l'esquerra. Digué el sempre punt, jo soc escolta fa molts anys i seré escolta durant tota la vida. I he fet voluntariat, faig voluntariat. Jo us explico, com que he deixat de treballar, no és que m'estigui, perquè tampoc és el meu perfil a la televisió cada dia mirant les notícies, mirant pel·lícules, que està molt bé, jo no ho valoro. Però soc un home molt actiu, tinc moltes ganes de fer coses, faig voluntariat, de fet faig una vida motivada per la malaltia, monòtona per entendre'ns, sabeu? Cada dia em llevo a la mateixa hora. Jo em dedico fonamentalment a fer dues coses. Una, a estimar la Montserrat, la meva dona. Dues, a cuidar-me. Estimar la Montserrat és el més senzill del món perquè només m'haig de deixar portar per la seva estimació i la meva i la que compartim tots dos. I cuidar-me perquè, com que l'esclerosi múltiple va aparèixer així, doncs, bueno, ja no treballo i ara faig piscina cada dia, faig rehabilitació, vaig a l'hospital, vaig a casa, faig voluntariat, vaig a fer les feines, per això per aquí, amb els papers que jo porto i coses diverses, ja el pa que he anat a buscar, pa sense gluten, perquè faig una dieta de la Marta Garcia, que em va molt bé, una dieta antiinflamatòria, i faig una vida, sobretot, molt tranquil·la, una vida raonable, una vida que intento no estressar-me jo, i intento tampoc no estressar a ningú. Allà on arribo, i on no arribo avui, doncs ja arribaré demà. I si no la vaig fer, Déu que l'Esperit Sant ja ho disposarà. Ho faig a la Universitat Albertiana de Barcelona, allà doncs som en Jordi Cussó, que l'encapçala, i una sèrie d'amics que organitzem activitats, xerrades. És una entitat de caire, jo diria, de pensament humanístic i tal, i allà organitzem moltíssimes coses. I ens ho passem molt bé, perquè és important quan un treballa, doncs ha d'entomar la realitat com et ve i s'ha acabat el bròquil. Però quan fas de voluntari mires la vida d'una altra manera, molt més tranquil·la, molt més sossegada, i sobretot gaudeixes de la companyia i de compartir l'activitat o el voluntariat amb els amics que estan al teu costat. Cristianisme del segle XXI, organitzem conferències, venen ponents, jo faig la presentació, a més faig altres coses que no sé si ho tinc apuntat per aquí, no sé, és igual, no? Faig teologia, també amb article d'art dels Salesians, segueixo cursos com a oient. Jo ja, per això que us deia de les responsabilitats i les obligacions, com que jo estic, no és que sigui un irresponsable, però estic amb un altre xip, jo vaig allà, d'oient, disfruto, gaudeixo, pregunto, però quan ve l'examen jo no em presento, perquè jo soc d'aquell tipus d'alumnat que gaudeix de compartir la classe amb els companys i amb els docents. I em sembla que faig algunes altres coses, però bueno.